Hola, som l'equip format per l'Aide Rius, en Joan Romero i la Cristina Vinyals i presentem el prototip de la nostra idea de canvi radical de la il·luminació de la xarxa de metro. Com a breu resum, recordarem que la nostra proposta consisteix en la implantació d'un canvi important a nivell de la il·luminació, basat en l'evolució als llums LEDs a les instal·lacions del metro de Barcelona. Es tracta d'una idea de senzilla implementació, però amb una repercussió important, tant per a TMB com per a les persones usuàries de la xarxa. A TMB li suposarà un important estalvi energètic, així com una millora en la imatge com a empresa sostenible i respectuosa amb el medi ambient i amb implicació en la renovació i adaptació de les estacions als nous temps i noves tecnologies lumíniques. Per altra banda, amb aquesta idea, pretenem fer més agradable l'estada de les persones usuàries a les estacions del metro, augmentant la il·luminació i incorporant com a novetat la sensació de confort visual, que ajuda en la millora de l'estat d'ànim i fins i tot en l'augment de la percepció de seguretat. Ens vam preguntar com fer un prototip que plasmés la llum. Inicialment, vam pensar en reproduir en una maqueta física una il·luminació de l'estil de l'estació de metro de la Universitat de Hafen City, Hamburg, per la seva espectacularitat, versatilitat i pel ventall de possibilitats que mostra. Però després de diverses reunions i converses amb especialistes de TMB del tema d'instal·lacions i il·luminació, vam comprendre que el factor manteniment era rellevant i de gran importància, ja que les instal·lacions han de ser fàcils de mantenir, durables i amb una relació cost-benefici, així com la importància de complir les normatives lumíniques. Per aquest motiu, vam decidir focalitzar-nos en una recreació més senzilla, però més propera a la viabilitat real de les infraestructures de TMB. Es tractaria, doncs, d'incorporar una nova il·luminació complementària a l'existent. Per plasmar el conjunt de la nostra proposta, hem treballat tres prototips que ens permeten mostrar la idea de la millor manera i amb el màxim de detall possible. Una maqueta física, una simulació en 3D i una representació gràfica de l'evolució lumínica que visualitzem per la xarxa de TMB. Pel primer prototip hem construït una maqueta física d'una estació de metro i hem instal·lat suports per a simular la il·luminació LED. Aquesta tipologia de prototip ens permet mostrar, per una banda, la incorporació de llums de seguretat a l'andana mitjançant punts o tires de llum LED, amb patrons que informen i avisen de l'arribada del tren. En aquest segon vídeo, a més de la llum de seguretat de l'andana, afegim l'augment de la llum ambiental a l'entrada del tren. També podem veure la simulació dels possibles canvis de llum ambiental, per tal de generar confort. El segon prototip és una simulació 3D realitzada amb el programa Dialux. La imatge base és l'estació de Can Cuiàs de la línia 11, però l'hem modificat afegint una volta neta, amb la finalitat de mostrar les diferents tipologies d'il·luminació que veiem viables d'instal·lar a TMB. Totes aquestes idees d'il·luminació poden conviure en una mateixa estació o implantar-se de forma individual, en funció de les característiques de cada estació. Per exemple, en les estacions amb volta neta es pot optar per feixos de llum LED que permeten projectar la llum i il·luminar-la amb una gran varietat de colors, intensitats i formes. En altres estacions es podria preferir instal·lar tires lumíniques o panells en les parets per una il·luminació ambiental. També està inclòs en la simulació la il·luminació proposada per la zona de vora andana, ja mostrada en el prototip anterior. Les imatges són un exemple de com visualitzaríem la il·luminació del Dia de la Dona. Hem simulat un segon exemple d'un esdeveniment esportiu com seria un dia de partit del Barça. Es podria il·luminar amb els colors blaugranes i combinar-ho amb els colors de l'equip visitant, sent una possibilitat molt viable d'aliança amb el sector privat. Es pot optar des d'una il·luminació més senzilla i funcional per augmentar la sensació de confort i seguretat
fins a una composició de panells o estructures que permetin una gran gamma de possibilitats de patrons d'il·luminació per fer, per exemple, intervencions artístiques o permetre la participació d'entitats culturals. També donaria possibilitat d'aliances amb el sector, tant públic com privat, com es mostra en aquest prototip. Es podria representar també, per exemple, la celebració del Dia de l'Orgull LGTBIQ. Com es pot veure, un cop implantada la tecnologia LED, es disposarà d'un llenç en blanc amb multitud de possibilitats i sense cap cost ni manteniment addicional. Per últim, com a darrer prototip, presentem un muntatge fotogràfic de diferents tipologies d'il·luminació que són d'aplicació a TMB. En el cas en què es dissenyés una nova estació, es podrien incorporar estructures lumíniques més espectaculars, com les de la nostra idea inicial, amb una gran versatilitat i no dubtem que serien un gran reclam turístic. A les infraestructures ja existents, considerem molt realista fer una instal·lació de feixos de llum il·luminant la volta, com per exemple a Plaça Espanya. Les característiques d'aquesta estació ho permeten i, a més, és una estació amb gran demanda. Es podrien obtenir també aliances amb el sector privat per la importància en la celebració de fires, com per exemple el Mobile. La versatilitat de la tecnologia LED fa la idea també aplicable a vestíbuls, passadissos de transbordament o escales. El camp d'il·luminació LED és una realitat a la xarxa TMB, però i si a més de la il·luminació existent ens atrevim a anar un pas més enllà i posem llum i color a la xarxa? Tots i totes hi guanyarem segur.